Neus Sant Martí, benvinguda, Lara. Molt bé, Com bon dia. estàs? Molt bé, de moment. De moment bé, eh? De moment D'aquí una bé, estona encara estaràs endavant, millor. sí, sí. Benvinguda a aquesta placeta, pensa que l'únic que hem de fer és parlar. I d'un tema que crec que t'interessa, l'educació, no? En principi t'interessa. Sí, sí. És que et confessaré una cosa, tu ets aquí perquè m'ho ha demanat la gent. He rebut correus i gent que m'ha dit fas entrevistes, t'interessa l'educació, t'interessa com millorar l'educació i per què no entrevistes a la Neus? Vull dir que hi ha gent que... Tinc amics, sí. No, tens amics que et valora, no? Com vols que et presenti? Tu ets catedràtic i professora emèrita de didàctica... De les ciències. De les ciències. Sí. Ets doctora en ciències químiques, per això, no? Sí, sí. I t'has dedicat molt a formar mestres. Sí. Has estat molts anys... Però també he estat mestra, he estat professora en tres escoles he estat. Ah, sí? Abans d'anar a la universitat. Jo sóc dels que van començar, diguem-ne, de la primera fornada de la Universitat Autònoma, amb la qual l'escola de mestres tenia unes característiques molt específiques. En aquell moment érem gent que estàvem a l'escola i que vam anar a parar a fer aquesta facultat. Sí, quin any era, més o menys? El 73. I per tant tu havies estat mestre de quines edats? Havia estat des de 9 anys fins a 15. O sigui, aleshores, quan jo vaig començar, era el temps que el batxillerat començava als 9 anys. I què els ensenyaves? Ja ciències, llavors, o no? Sí, jo sempre he estat professor de ciències. Eres una bona mestra o què? Bé, no ho sé, això ho han de dir els meus alumnes. T'ha agradat? M'ha agradat molt, sí. Jo sempre he volgut ser mestra, ja quan estudiava químiques, de fet, abans d'estudiar químiques ja volia ser mestres, però jo explicava que al final, en aquell moment, fer mestres començaves als 13 anys a estudiar magisteri. Sí. I llavors tothom va dir, no, aquesta nena ha d'estudiar més. I mira, vaig posar a estudiar químiques, que també m'ha agradat molt, però jo sempre tenia una cosina que era mestra i jo deia, vull ser com ella. I al final ho has anat reconduint, no? Perquè després et doctores en didàctica, no? Sí, en didàctica, encara que posa doctora en químiques, que vaig fer-ho en química, però el meu tema era didàctic, ja, era de com ensenyar coses de química. Què t'has passat millor la vida, ensenyant a nens o ensenyant a mestres? No sé, em costaria de dir-ho. Jo trobo que a cada moment... De fet, no he deixat mai d'ensenyar a nens, perquè quan estava a la facultat, formant mestres, nosaltres fèiem una didàctica que era una mica diferent de l'ara. En comptes de fer classes allà a la universitat, anàvem a una escola. Jo feia de mestres i els meus futurs mestres, diguem estudiants futurs mestres, estaven amb mi i feien classe amb mi, però jo era la que la feia. I per tant discutíem la meva classe i discutíem com ho havíem fet. Tu fes una classe amb alumnes i amb mestres que veien, que presenciaven allà? Sí, futurs mestres. Futurs mestres, com aquests metges que operen. Això mateix. El mateix dels metges, però fet amb alumnes, que això és una cosa que va promoure la Pilar Benejam, no sé. I jo m'hi vaig enganxar de seguida perquè hi vaig creure molt, perquè això d'ensenyar, com ensenyar en una aula, no ho veia. Jo creia que era més interessant ensenyar-ho a la pràctica. Això potser és per aquests de ciències, no? Perquè potser els de lletres, pensa que parlant tot s'arregla, tu deies, no, s'ha d'experimentar, no? Sí, i s'ha de veure, i un dia et surt bé, i un altre dia no et surt bé, i has de discutir per què ha sortit bé avui, per què no ha sortit bé, i els estudiants, els futurs mestres han de veure, han de tocar. És que això de fer classes, de com ensenyar ciències amb una pissarra, o amb un PowerPoint... Quan entrevisto algun expert, alguns gurus de l'educació, però que no són mestres ni ho han estat mai, els mestres m'escriuen i em diuen aquest no t'ha pitjat una aula, aquest no ens interessa perquè no sap el dia a dia. Jo crec molt que... I això trobo que ara s'ha perdut, i és molt més complicat a la universitat, és que ara tot s'ha fet més complex que abans, a nivell burocràtic, sí, a nivell d'exigència. Per exemple, ara és molt difícil que un mestre o un professor de secundària pugui ser professor d'universitat. O sigui, els que entren a fer classes moltes vegades no, perquè han de tenir un currículum, han d'haver estat a l'estranger, han d'haver tenir publicats a revistes no sé què, i esclar, això només ho fa la gent nova, a més sense cobrar pràcticament, o cobrant molt poc. Per tant, això només ho fan la gent molt novella, i per tant, els futurs professors d'universitat, doncs, el sistema no afavoreix que professors molt vàlids passin a ser professors. És molt difícil, és molt difícil.
Això és la burocràcia, tu penses que és un tema purament... I és els criteris, que es fa tot igual, tothom igual, tant un que ha de preparar mestres com un que ha de preparar quasi metges o economistes o el que sigui, i tot és idèntic. I esclar, les professions són molt diverses, tenen exigències diverses. Ara és un moment en què hi ha molta consciència, sempre potser més que mai, que l'escola ha de millorar, ha de canviar, ha d'innovar, no? I que la formació dels mestres també s'ha de plantejar. Estan ben formats els mestres catalans? Surten ben formats? Jo crec que les escoles, les facultats de mestre que preparen mestres van enrere, diguem-ne, l'escola va endavant, o sigui, els que fan innovacions van endavant, i la formació dels mestres respon més encara a plantejaments antics. Sí, s'innova més de l'aula que la... A veure, quan dic s'innova més amb un 15% o 20% de les escoles, i estic dient força. Però la universitat no marca aquestes pautes. Però la universitat, doncs, no marca, o sobretot no està en la línia dels que estan innovant a les escoles, ja massa separació. I per què passa, això? A veure, jo que estic a les dues bandes, perquè jo crec igualment que es fa una bona formació, però no és la formació que es necessita avui dia, jo és el que crec. Si és bona però no és l'adequada. No és la que avui, quan un mestre que surt de les facultats va a una escola, els mestres de seguida li demanen unes coses que no està preparat, i això és bastant cert. Jo crec que hi ha aquests factors que deia, de que el sistema de selecció del professorat no prima gent que tingui experiència, prima més una carrera acadèmica que és vàlida per fer químiques que per fer de mestre, i això no hauria de ser igual. I després que els currículums universitaris són molt tancats, o sigui, canviar un currículum ha de passar per Madrid, per unes comissions que te l'aprovin, etc. I esclar, això és molt... A la universitat és difícil una escola, que és petita, una universitat, una facultat com la nostra, que té quasi 300 professors, doncs imagina't posar-se d'acord 300 professors per fer aquest canvi, per demanar-ho al Ministeri que accepti aquests canvis. A més, han de ser currículums que han de valdre per fer de mestre aquí a Andalusia i a tot arreu, per tant ha de ser molt homologat, dins del que cap, perquè cada un fa el que vol, però això és molt difícil de canviar, això és una... I en general passa una mica com a les escoles, a les escoles els hi passa el mateix per canviar. I què passa? Que canvien les noves. Perquè l'Autònoma va ser en formació de mestres molt pionera i molt bona, amb uns certs anys, o innovadora, jo no dic, però sobretot va ser innovadora perquè va començar de zero, no tenia història, no tenia rèmores, ni de més. En un moment, a més, que era possible, als anys de la transició, quasi. Ara, una escola que ja té tota la remo de tradició i de tot, fer un canvi és molt difícil. Perquè l'escola és conservadora, creus? Sí, molt. I creus que massa? És a dir, no ho veus com una virtut, sinó com... Però és conservadora perquè és l'única professió, jo sempre explico, que és la que els que l'exerceixen han estat a l'altra banda quasi 20 anys de la seva vida. Per tant, han fet d'alumnes. Per tant, és una professió que tothom pensa que ja sap fer-ho, perquè ell ha estat alumne. I a més pensa que el que a ell li va anar bé és el que va bé avui, que han passat bastants anys, i a més que li va anar bé amb ell, però potser a 20 companys de la seva classe no els hi va anar bé. Però tu ensenyes com tu creus. Per tant, això costa molt de canviar, perquè tenim unes rutines tan interioritzades de que allò em va anar bé a mi, i allò funcionava, i allò al passat, saps? I esclar, estem veient, ara hi ha internet, hi ha una sèrie de coses que no hi havia aleshores, i això què canvia? Doncs no, és el mateix de sempre. Sí, per mi és una sorpresa, no?, quan penses, també ho veiem des dels mitjans, no?, com ha canviat la tecnologia aquests 10 anys, com ha canviat les vides, tot l'accés que tenen els alumnes al coneixement amb un botonet, no?, i que l'escola s'assembli tant a la meva, saps? Jo quan penso que, saps, que és curiós. Però és la teva i la de fa 100 anys abans, o sigui, tu quan vas a aquestes visites, allò, un poblat de l'era industrial, i veus l'escola les taules posades en fila, la pissarra, han canviat
el material de què estan fet les coses, però la distribució i tot és idèntica. Atenció, jo ara et faig consellera, diguem, en aquests moments, i et dono tot el poder que vulguis, tots els diners que vulguis, que els canviaries molt, les escoles. Home, sí. Del tot. Sí. És a dir, les aules, els espais... Sí, l'arquitectura, això és el que fan les escoles aquestes innovadores, canvia l'arquitectura, canvia la pintura, diguem-ne, la decoració, per dir-te que ja des d'aquest punt de vista. Dels 25... I després l'organització, la distribució de l'alumnat, això de per edats, cursos, mercats, això és quan els nanos són molt diversos, el que ha nascut el 1 de gener i el que ha nascut el 31 de desembre van junts, i en canvi això són coses molt burocràtiques que no tenen massa sentit. I com els organitzaries tu, per nivells? El que fan moltes escoles d'aquestes, que fan, més que per nivells, fan per grups més amplis, variats. Ara aquí es troben uns alumnes que són de primer i de segon i de tercer, i en un altre lloc es troben, en un altre tema es troben més de la mateixa edat, o sigui, una cosa molt més flexible, com la vida, que no et trobes sempre només amb els mateixos i tot, aleshores tu pensa que molts nanos es passen 10 anys de la seva vida als mateixos companys, a veure, tots no, però la majoria, esclar, han de conèixer altres, han de ser capaços de treballar amb alumnes més grans, amb companys més grans, més petits, nois, noies, i esclar, això s'ha de practicar, i si l'escola no ajuda, per tant, això vol dir trencar els espais tal com estan dibuixats. Que experimentin més, que facin més activitats i menys transmissió de punts, no? Això és una cosa que no... A mi m'agrada sempre parlar de la diferència entre aprendre informacions i aprendre coneixements, que jo crec que avui dia seria molt important. L'escola s'ha dedicat molts anys a transmetre només informacions. Els noms dels ossos, els noms de no sé què, les capitals, que són informacions, que avui en dia això tu tens a la memòria externa, no cal memoritzar-ho. Jo sempre dic, abans tenia sentit, perquè no hi havia internet, no hi havia enciclopèdies a les cases, i per tant tu, si volies anar a un lloc i volies saber coses, doncs havies de tenir-ho a la memòria. Però ara ningú fa l'esforç de memoritzar-ho, ningú adult, ningú conscient. I en canvi els nanos continuem fent-los memoritzar aquestes coses i és l'objectiu dels exàmens, de les proves, això no té cap sentit, cap sentit. I en canvi, ser capaç de, quan trobes una informació, ser crític, saber decidir si allò és vàlid o no és vàlid i per què, i per fer-ho això necessites el que en diuen coneixement, que és una altra cosa, que no és informació. I el coneixement sí que és l'objectiu de treball a l'escola, perquè el coneixement no s'aprèn llegint a internet. El coneixement l'has de discutir... El context, el debat, no? Per tant, que tu has llegit en alguna entrevista, tu, com molta gent, pensa que han d'aprendre a aprendre, no? Bàsicament, no han d'aprendre el llistat de rius, sinó aprendre... Però aprendre coses i aprenent coses potents, això, significatives, que diríem. Però ho dic perquè a vegades el discurs d'aprendre a aprendre és... feu el que vulgueu, no sé què, i al final, com deia una directa que jo aprecio molt l'anglesa, que ja és morta, va dir, doncs, al final s'aprèn d'aquesta manera el que ja saps. Sí. Entens? O sigui que el que has après per la vida, per tant, a l'escola ha de ser un plus. A l'escola hi ha persones que són els que tenen la cultura, diguem-ne, una part, i t'han d'ajudar a entendre aquesta cultura, a fer-te la teva. Que és compatible aquesta actitud amb aprendre matèries dures, també, vols dir, no? I coneixement rellevant, no? Això mateix. És el que crec que... I per això a vegades el discurs de, que l'important és l'experimentació i el test, mira que jo sóc molt partidària d'això, que avui dia és, per si sol no. Però no ens quedem amb la plastilina, sinó que anem a experimentar amb productes químics. Per tant, no estic d'acord quan es fa la crítica allò simple de la plastilina, però sí que estic d'acord en que fent la plastilina s'han d'aprendre coses que tinguin... que serveixin per explicar moltes coses, per entendre moltes coses del món, no per parlar d'una cosa molt concreta, sinó per...
I això és un tipus de coneixement que això s'està discutint en tot el món, o sigui, és que no se sap encara. No, clar, és que clar, és que ha canviat. Vull dir que s'està discutint quin és aquest coneixement que realment s'ha de treballar a l'escola, ha de ser l'objectiu de l'escola. Això no és que se sàpiga, encara. No, però no tens la sensació, jo cada vegada